Palamós amb veu i vot. Pressupostos participatius 2019. De 107 propostes presentades, 30 van passar a l'Assemblea el 27 d'octubre, d'on n'han seleccionat 16. Decideix quins projectes es faran amb 100.000 euros del pressupost 2019. Vota. Millores al Cervantes, menjadores per gats, refugi de la Guerra Civil, accessibilitat a la platja de la Fosca? Vota. Il·luminació de passos de vianants, accessos immobiliari a la plaça Mossèn Gumersin, llums pel teatre, drenatge a la plaça Cerquella, desaigües del carrer de la Rutlla Baixa? Vota. Camí central del Parc de la Bassa, esport a l'aire lliure, escenari locals a la plaça Mossèn Gumersin? Vota. Escenari del Passeig del Mar? Més papereres? Plaques de carrers? Parc de l'Avinguda del Mediterrani? Vota. De l'1 al 31 de desembre. Si tens més de 16 anys i estàs empadronat o empadronada a Palamós, vota. Pots fer-ho telemàticament a palamós-decidim.ddgi.cat, donant-te d'alta d'usuari a la nova plataforma, o presencialment a l'OAC, la biblioteca o el Punt Jove. Tu també ets responsable d'una part de les inversions de Palamós. Vota i decideix. No deixis que un altre decideixi per tu. Més informació a palamós-decidim.ddgi.cat. Ajuntament de Palamós. Col·labora Diputació de Girona.